número 100, que manifestem aquesta nostra solidaritat. Dijous 12 d'agost. La 99a hora solidària es fa a Banyuls de la Marenda amb, com a convidades, la presidenta Carme Forcadell i la consellera Clara Ponsatí. També hi assisteix el conseller Lluís Puig, dona la benvinguda al batlle Joan Michel Soler i intervé l'antic batlle Pere Beca. Carme Forcadell, llargament aplaudida pel centenar d'assistents, diu: «Soc tan independentista com abans, tan republicana com abans i molt més feminista». I Clara Ponsatí reivindica la figura de la presidenta del Parlament. Va ser la presidenta que va convocar el referèndum. No hem tornat a tenir un Parlament sobirà des que ella el va presidir. Divendres 13 d'agost es convoca el 10 de setembre a Vic la marxa dels biguetans amb el lema «La lluita continua». Serà dedicada a totes les persones represaliades i a totes les víctimes dels danys col·laterals de la repressió viscuda i reivindicarà la necessitat de recuperar les llibertats nacionals. Com cada divendres es fa l'acte a Vilafranca del Penedès, prou repressió. Exiliats, us volem a casa. Només la independència ens farà lliures. I encara el divendres 13 d'agost, VilaWeb publica un resum de les causes principals que han afectat i encara afecten dirigents polítics, alts càrrecs i activistes de tota mena d'ençà de la consulta del 9-N. Identifica els més de 3.300 represaliats de l'independentisme. El dissabte 14 d'agost, concentració a Sant Vicenç dels Horts per l'amnistia, la fi de la repressió, amb el lema «Deixem lliures» deixen lliures 9 persones i n'investiguen 3.400. I el mateix dissabte, Jordi Cuixart fa el pregó de les Festes de Gràcia de Barcelona, demana no renunciar mai a tornar-ho a fer. Diumenge 15 d'agost. Com cada dia, des del 14 de novembre de 2017, es fa la concentració al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament de Terrassa en contra de la repressió per la independència. Dilluns 16 d'agost comença a Prada la 53a Universitat Catalana d'Estiu amb el lema «Fer els països catalans una nació normal» serà fins al 22 d'agost. 3 agents de la Gendarmeria francesa es presenten al recinte de la Universitat Catalana d'Estiu a Prada i pregunten pel president Carles Puigdemont. Segons l'advocat del president, volen saber si calia activar protocol de seguretat. I encara dilluns, com cada 16 de cada mes, es fa una concentració a la Garriga per recordar tots els represaliats. El dijous 19 d'agost, el dimecres 18 d'agost, vermut antirepressiu a la Festa Major de Gràcia a Barcelona. Sí. I el dijous, avui doncs 19 d'agost, la Fiscalia presenta un recurs contra la decisió judicial d'arxivar la causa del tall de l'autopista a l'altura de Salt durant les protestes del Tsunami Democràtic. Afecta 22 activistes dels gairebé 50 que van ser investigats. I acabem amb un dels més de 3.500 encausats, el cas dels bombers de Girona. El jutjat d'instrucció 2 de Girona investiga tot un torn de guàrdia del parc de bombers de Girona per la manifestació que hi va haver a la plaça del Vi l'endemà de l'1 d'octubre. És el mateix jutjat que investiga el comboi de protesta que aquell mateix dia hi va haver davant la caserna de la Guàrdia Civil, pel qual ja hi ha 5 comandaments investigats. A la protesta, a la plaça del Vi, hi van participar més de 4.000 persones i els bombers en van ser els grans protagonistes. Fins allà hi van anar una desena de membres del cos, tots uniformats,
aquí la gentada va aclamar i els va fer un passadís. És tot. Gràcies.